Ja ho estan veient, les primeres imatges del circuit de Cal Montcau, circuit nou. Anem a analitzar ràpidament com és aquest circuit, Judit. Recta principal, com sempre, però explica'ns una mica què tenim després. Doncs mira, la recta principal ens recorda bastant l'antic circuit, el del Pinar de la Riera, i justament els primers revolts que tenim són bastant estrets, per tant, a la sortida sobretot de la cursa haurem de vigilar molt què passa, si hi ha tocs, si hi ha caigudes, perquè pot haver-hi bastant, una mica, poden haver-hi molta acció. Revolts tancats que pugen cap aquí dalt, una pujada molt estreta i amb una baixada molt estreta, molt extrema. I amb una curva tot seguit bastant tancada, tot s'ha de dir. És una zona impressionant, revolta dreta, seguit d'un revolt d'esquerres que es farà per interior i després penso que ens obrim una miqueta per fer una xicane de terra molt forta. Jo penso, Judit, que serà un punt clau durant la cursa, especialment la primera volta. Sí. Tu què hi penses? I sobretot serà un punt clau d'avançaments, és a dir, aquesta xicane serà un punt estratègic, sobretot a l'hora de frenar, a veure qui és qui apura més la frenada i qui pot sortir amb més velocitat després per encarar tota la recta que ve després amb la pujada. I ja crec que tot aquest sector és bastant de velocitat, és a dir, hi ha poca corba, entre cometes, és un sector on s'ha d'anar molt a fons fins que arribes pràcticament a l'última part del circuit. Anem a mirar, doncs, l'altre sector, el sector que està més a prop de la Mango i el que està més allunyat d'aquesta part del circuit. Doncs ara la càmera està situada en aquesta part del circuit on dèiem que està una miqueta més allunyada, la part que està més a prop de la Mango, diguem. És una zona molt ràpida, sobretot, com hem dit, al sortir de la xicane, és pràcticament a fons, és una zona rapidíssima i comptem aquí amb una pujada, Déu-n'hi-do. Pujada més amb el sistema de rec evidentment incorporat, com podeu veure, unes vistes increïbles, es veu Collserola, es veu tota la serralada litoral, realment molt maco de fer, segur que serà molt maco de fer de dia també, amb la sortida del sol, i després, sortint d'aquella secció d'allà, hi ha gas a fons, aquesta pujada, i és la secció més ràpida del circuit, anem cap allà, passem pel prop dels arbres i una zona d'alta velocitat, espectacular zona, aquesta del circuit de Cal Montcau. Doncs després de tota aquesta part més ràpida d'aquest circuit, diguem-ne, és una part on el motor pot anar una mica més descansat, arribem a la part, diria, més tècnica o més dura de Can Montcau. Per què? Perquè aquí comencen les xicanes, comencen els revolts, comencen les accelerades i les frenades bèsties, i aquí comença realment l'acció bona de veritat, tant pel físic del pilot com per la resistència del motor. Sí, és una zona d'accelera-frena, la que estem veient ara mateix, una zona molt ràpida, com has dit tu, i després es posa a prova la tècnica del pilot, realment. L'accelera-frena, on la gent pot guanyar o pot perdre més temps, no? Aquí estem veient és una zona d'accelera-frena, curva de 90 graus, una mini xicane, una altra recta, una altra curva de 90 graus, una altra curva de... Bueno, 90 no, 180 graus inclús. Pràcticament. I ens anem ja cap aquí al fons, i aquí al fons veiem una superxicane molt estranya, molt tècnica, realment, que ja ens emplaça a el que seria una nova zona de gas-frenar un altre cop, la zona de benzinera al costat i la recta de meta amb els boxes en paral·lel, i això és una volta, Judit, al circuit de Can Montcau. Efectivament, o sigui, aquesta última part és duríssima. Aquí suposo que és on veurem realment tota l'acció important, és a dir, els avançaments, caigudes és molt probable, sobretot en aquesta xicane pot ser bastant, no perillosa, però sí punyetera, diguem-ne. Sí. I a veure què passarà. Sobretot això, recordar també el sector aquest de la benzinera. Important destacar que la benzinera, per motius de seguretat, està apartada del que és el carril de box, i la recta principal, que com hem dit abans, és bastant estreta, sobretot al primer revolt, així que no acabes d'una complicació i ja te'n fiques en una altra. És que pels pilots es veu increïble, els pilots tindran molta feina gestionant el trànsit, sobretot en zones com aquesta, que és una xicane, i si es troben gent... Zones lentes. Zones lentes, serà molt emocionant pels pilots, però també pels espectadors, perquè ja han vist quanta d'espai hi ha per viure la cursa, així que no s'ho perdin. Aquí, al polígon de Can Montcau,
3, 4 i 5 de setembre us esperem.